Ferran Roig, moltes gràcies per haver acudit a aquesta acte de presentació de candidatura. Mireu, el dilluns passat, no, dimarts era festa, el dimarts les Corts van celebrar el seu dia de les Corts Valencianes. Normalment se celebra el 25, però enguany ho van fer el 26. I en el discurs de la presidenta de les Corts, de Vilagrosa, el primer que va fer va ser excusar l'assistència del molt honorable president de la Generalitat, el senyor Francesc Camps. Perquè, com sabeu, fa uns dies, unes setmanes, l'han operat una hernia discal. A mi m'han operat l'hernia discal 2 voltes i a la setmana estava treballant. Sabeu que els presidents costen més d'arrencar. El cas és que quan tu no es dona compte que després de vora un mes el president continua sense acudir als actes, se dona compte que el que està fent realment és amagar-se. I això em fa mirar a mi a la gent que tinc al meu alrededor. La gent que se presenta a bailes signes d'Units per València no se té que amagar. No té que ficar l'excusa d'una operació per a no acudir a un acte. No té que fugir de la premsa. No té que fugir dels seus veïns. És gent honrada, treballadora, gent amb il·lusió, gent amb ganes, gent amb projecte. I així tenim un exemple, la gent de ciutat. Han tingut que lluitar per superar un problema que es va vindre de cop. De repente, les persones en les que confiaven es deixaven penjats. De repente, la il·lusió que havien ficat en un projecte se la tombaren per terra una altra persona que estava el dimarts en aquesta recepció de les Corts, el president d'Unió Valenciana. L'última venda fraudulenta que s'ha fet del valencianisme. I a pesar d'això, Morera i tota la gent de Silla han sabut tirar a peu. I ho han sabut fer d'una manera digna. Han agarrat la bandera, han dit a nosaltres no se mos ve, a nosaltres no se mos compra, nosaltres estem així per a continuar treballant per Silla. I han fet el que creiem aquí, anar a les sigles d'un partit que, com bé han dit, és afí ideològicament, en el que persona a persona hem compartit molts anys de lluita, però sobretot persones en les que se podia confiar. Units per València i Unió Valenciana de Silla està compost per persones que no rendissin, que creuen que fa falta un valencianisme en la vida pública valenciana i que pensen que val la pena l'esforç lluitar contra tot el que se mos ve damunt per tirar endavant. Donem pena. Donem pena en el sentit valencià, no en el sentit castellà, perquè dar pena en castellà no és altra cosa. Donem pena perquè mentre existís el valencianisme, els partits grans, el PP i el PSOE, no dormiran tranquils. Sempre estan en l'aire, sempre estan pensant que es poden furtar l'àngol. Donem pena i anem a donar molta més pena. Perquè fa 2 dies militàvem tots en un partit que ara va enfrontant-se poquet a poquet. Però a partir d'aquestes eleccions anem a formar tots part d'un gran projecte que té una visió de futur tremenda, que té unes ànsies d'arribar tremendes i que gràcies a gent com la de Silla ho va aconseguir. Nosaltres anem a recuperar l'espai que va fer gran els valencians. I aquest espai que, baix els plecs de la Nostra Senyera, anava poble per poble aconseguint regidories, alcaldies, diputats, senadors, eurodiputats, i va ser guanyat, però a més va ser així, com és Silla. Però anem a continuar. Moltes gràcies.